Un any més, l'Ajuntament de Roses organitza la Revetlla de Sant Joan el proper 23 de juny amb una festa que comptarà amb l'arribada de la Flama del Canigó, cercavila de gegants, foguera, focs artificials i ball. Bé, per la Revetlla de Sant Joan començarem el dia 23 cap a 9:45 amb la rebuda en el ple de l'Ajuntament, d'una manera institucional, els senyors que porten doncs, la Flama del Canigó, amb la qual doncs, sempre encenem el foc que tenim doncs, al final de l'espigó. Tot seguit trobarem els gegants a la sortida de l'Ajuntament que ens acompanyaran fins a l'escenari que tenim col·locat en la zona del Monument al Pescador, on farem la lectura del manifest de la Flama del Canigó, i tot seguit ens acompanyaran doncs, en comitè els gegants i tothom que ens vulgui acompanyar fins a encendre la foguera que tenim doncs, situada a l'espigó. Aquest any els focs de Sant Joan seran a les 11 de la nit i tot seguit a 11:45 començarem doncs, el ball amb la banda del drac aquí al passeig. Us convidem doncs, a tothom a participar d'aquesta festa i sigueu tots prudents a l'hora de llançar petards. A les 11 de la nit està previst a l'inici del tradicional castell de focs, que donarà pas al seu acabament al ball de Revetlla amb la banda del drac.